També hi ha una altra notícia que diu que l'impacte de la pandèmia a la joventut és que només el 33% té un treball i molts abandonen la recerca activa. Suposo que és també la desmotivació, no?, que comporta això, i no sé si us veieu també fent una feina des de casa, que es pugui ser possible, o com ho veieu? També la desmotivació que comporta saber això, no?, que hi ha tants joves, tant d'atur, i que s'abandona, no?, aquesta recerca de feina. Acumulem moltes frustracions com a generació. Si mires les dades i veus un 40% d'atur i penses que és impossible que aquest 40% de joves en edat de treballar sigui per culpa de la seva falta de formació, el que t'entra és un pànic de, vale, amb el que jo tinc al meu currículum, què faig, no? Tampoco se pueden repartir currículums físicamente, o sea que es por internet todo y es básicamente hacerlo a ciegas. Quan envies currículums a les empreses o no et contesten o et contesten amb un rebut i ja no sents gairebé res més, és desolador. És important el contacte físic també, que us vegin, que us coneguin. Claro, yo creo que es súper importante. En el momento en el que das el currículum también das una primera impresión tuya. Quan estàs buscant feina, arriba un moment que sents que estàs fent un monòleg de envio currículum, però perquè has de fer alguna cosa. No? Tampoc pots renunciar a seguir lluitant, no? Bueno, això m'ha passat més a Lleida, que tinc una amiga que ha de marxar un altre cop a casa dels seus pares perquè estava treballant a hostaleria i la van fer fora. I pues res, simplement ara estem ajudant-la a buscar feina, ja que sigui pel carrer Major de Lleida, per qualsevol lloc, i és que no hi ha, simplement no hi ha feina. I pues sí que ha desistit una miqueta i ja comença a assumir que tornarà a casa els pares. Jo crec que la recerca de feina ara mateix es podria definir en frustració. Pots deixar currículum, pots tenir un bon currículum, però realment, potser trobes una feina, però les condicions en les que trobes realment potser no són les més idònies, perquè ara mateix podríem dir que el faltar la feina i la necessitat que tenim els joves de buscar feina realment fa que moltes empreses s'aprofitin, amb sous molt baixos, moltes hores, precarietat. Clar, potser trobem feina, però amb quines condicions? Els treballs de la joventut ja, en la meva opinió, són bastant precaris comparats amb els de la gent adulta, temes sous, horaris, etc. Ja afegint-hi la pandèmia s'empitjora la cosa. I ara mateix, si no tens algun contacte o molt de sort, és molt complicat, per almenys feina estable. Ahora encontramos trabajo a través del enchufismo. Si no tienes enchufismo, ¿qué haces? I els preguntava, què, s'està bé amb l'ERTE? I em diuen, sí, però jo preferiria treballar. I ara, quan han tornat a deixar una mica més de marge perquè tornin a treballar, es segueixen queixant. Depenent del sector en el que vulguis treballar, ara mateix és complicat ficar-se dins de quin món. Que per això hi ha molta gent que també s'acaba desmotivant o que li acaba passant el mateix que en els teus companys, que tendeixes a queixar-te per qualsevol tipus de cosa y a hacer menos de lo que fas. No solo con la pandemia, también se han aprovechado mucho de nosotros, por ejemplo, en la hostelería y en cualquier tipo de trabajo que te contratan para X horas, pero luego estás, 10 horas trabajando en un bar. Este aprovechamiento, quieras o no, eso te perjudica a ti porque dices, jope, entonces, ¿qué valgo? ¿Qué valgo en esta sociedad? Si en teoría yo soy el futuro, ¿qué futuro me estás dando tú a mí? Porque si trabajo tantas horas y luego tengo que estudiar, ¿qué hago?